resulta que el 16 de gener la Policia Nacional va realitzar fins a 16 detencions a la província de Girona arrel d'una denúncia de DIF pels talls a les vies del TAF que va tenir lloc l'1 d'octubre de 2018 a Girona, amb motiu de l'aniversari del referèndum. Les detencions es van realitzar sense ordre judicial, de manera intimidatòria i arbitrària, vulnerant els drets de les persones detingudes a qui van anar a buscar domicilis particulars o en les seves activitats diàries. Les detencions les van practicar agents de paisà, en alguns casos encaputxats i sense identificar, i vinguts de fora, en una operació política construïda per la Brigada Provincial d'Informació de la Policia Nacional i orquestrada des de Madrid. L'objectiu formal de les mateixes, aparentment, era la identificació i comunicació dels fets a les persones investigades, un objectiu que en cap cas justifica detencions, i menys quan les persones investigades no suposen cap tipus de perill ni hi ha risc de fuga. És evident que aquestes detencions no són un fet aïllat, sinó que són una nova acció inserida en una defensa, en una ofensiva repressiva contra els drets civils, polítics i socials i en contra de la defensa i de l'exercici del dret a l'autodeterminació arreu dels països catalans. Les persones detingudes són persones compromeses amb la lluita per l'autodeterminació, activistes del moviment juvenil, militants d'entitats independentistes, estudiants, activistes sindicals, dos alcaldes de les comarques gironines i periodistes. Totes elles se sumen a la llarga llista de persones represaliades per l'Estat espanyol per defensar dels drets socials, civils i polítics arreu de l'Estat. A més, hem de lamentar una vegada més la vulneració dels drets lingüístics en tot aquest procés, ja que es va impedir l'assistència de l'advocat a les persones detingudes per parlar en català i tampoc aquestes van poder utilitzar el català a l'hora de declarar. El Ministeri de l'Interior va defensar l'operació contradient les paraules del mateix Tribunal Superior de Justícia, el qual va afirmar que les detencions no havien estat ordenades per cap jutge. Poc després, el ministre d'Interior matisà les paraules i digué que el jutge havia supervisat l'operació. Tant la delegada del govern espanyol a Catalunya com el subdelegat a Girona van trigar més d'una setmana a donar explicacions, mostrant desinformació i menyspreu a aquest fet i negant la vulneració dels drets lingüístics. Per tots aquests motius, el CDR d'Olot, l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, l'Assemblea Nacional Catalana, Músics per la Llibertat i al final s'hi ha afegit també Òmnium Cultural, proposem al ple l'adopció dels següents acords. Primer, mostrar suport a les persones investigades i fer una crida a totes les forces polítiques i sindicals, a totes les entitats i a tot el teixit associatiu del país a prendre partit i plantar cara a una nova vulneració dels drets civils, polítics i socials. Dos, exigir responsabilitats als polítics i policies responsables d'aquesta operació que només fa que augmentar l'alarma social i confirmar la judicialització de la política. Tercer, exigir al govern espanyol la retirada de la denúncia interposada per ADIF pels talls a les vies del TAF el 1 d'octubre de 2018. Quart, demanar al subdelegat del govern espanyol, senyor Albert Bramon, com a olotí i exregidor del PSC a l'Ajuntament d'Olot, que rectifiqui les paraules desafortunades i cíniques emprades en la roda de premsa que va fer el 25 de gener en referència a les detencions del 16 de gener i a la jornada de l'1 d'octubre de 2017. Tanmateix, demanem que obri els ulls, demanem al senyor Albert Bramon que obri els ulls d'una vegada a la realitat de Catalunya i que demani al govern de Madrid solucions democràtiques a la greu crisi política, social i econòmica que pateix el nostre país per comptes d'alimentar la fractura i donar ales a l'extrema dreta. Cinquè, traslladar al govern de l'Estat espanyol el contingut d'aquesta moció i les delegacions del mateix a Catalunya. Al ple d'avui se'ns presenten dues mocions de persecució a l'independentisme. Jo he de dir que la segona, la que vindrà després, la votaré favorablement, però no aquesta. I el motiu de no votar aquesta és que tot el que ha succeït ve derivat de celebrar l'aniversari del referèndum, que ens sembla bé, però celebrar-ho tallant les vies del TAP.
Es podia haver celebrat de moltíssimes maneres, fent una vaga, fent una concentració, fent una manifestació, de moltíssimes maneres. Inclús el dret a tallar una via del tren, com la que estem parlant, dintre d'una convocatòria de vaga, es fa i no té conseqüències. Per tant, fer aquest acte, o bé s'ignoren les conseqüències que se'n poden derivar, que són les que ara en bona part tenim, o algú ho sabia i és el que volia provocar una situació d'aquest tipus. Tant si és per ignorància com si és per voluntat de voler fer diguéssim, un fet que sortís per la premsa i anar, diguéssim, pretendre fer una denúncia en aquest sentit, jo ho sento, però no comparteixo aquesta manera de fer política i, per tant, hi votaré en contra. Sí, com he dit, votaré favorablement altra moció que també parla de la persecució de l'independentisme. Bé, en aquest cas, Xavier, lamentablement no estic d'acord amb tu. Trobo bastant curiós i bastant injustificable entendre que pugui haver-hi detencions que siguin vàlides. Trobo bastant qüestionable també el fet de que es qüestioni la capacitat de desobediència civil. Aquestes 16 detencions venen emmarcades en la defensa del dret a l'autodeterminació, creiem que aquest és un dret indispensable, i 16 persones activistes són detingudes de matinada. Això és una qüestió que a mi em recorda temps més foscos, més obscurs, amb un passat que en un estat democràtic haurien de considerar que està passat. I la cosa més greu en aquest cas també són dues persones, dos alcaldes, dos representants polítics, i trobo que és una manca de respecte davant de representants polítics que són detingudes per una cosa que tampoc han fet, el senyor Ignasi Sabater, l'alcalde de Verges, alcalde de la CUP, que si vol un dia li puc presentar tranquil·lament. Aquell dia, en aquell moment, no estava tallant el TAP, sinó que estava fent classe a l'Universitat de Girona, on és mestre. Llavors, justificar això no, per mi no té cap sentit. L'altra cosa és que és evident que aquesta operació buscava i busca, i estem allà mateix, pretenen desmuntar el moviment popular, que té una llibertat, té una voluntat de defensar el dret d'autodeterminació, i evidentment aquestes detencions en cap cas responen a cap tipus de lògica judicial, independent, objectiva o argumental. I simplement, vull dir, nosaltres emplacem a la societat civil organitzada que prengui partit, a que plantem cara. Estem vivint un moment molt, molt, molt tens, molt dur pel que fa a representants polítics, sindicals i socials de la nostra comunitat, i simplement, vull dir, creiem que aquesta vulneració a nivell civil, polític i social és un despropòsit, i evidentment nosaltres el que emplacem i demanem és que la societat organitzada a cada poble, a cada ciutat, a cada carrer s'organitzi i que treballi per les següents cites, que són la vaga general del 8 de març i el 16 de març la manifestació que es produirà a Madrid. Finalment, una cosa parlant del punt número 4, el que fa referència al senyor Albert Bramont, el subdelegat del govern espanyol. El senyor Albert Bramont té una trajectòria de llargues coses que a nosaltres ens preocupen bastant. A l'octubre del 2017 el senyor Bramont demanava a nivell públic que no s'apliqués el 155, i ja sabem com va acabar el 155, i ja sabem com estem ara, amb un 155 encobert. El dia 1 d'octubre el senyor Albert Bramont va dir que la majoria d'imatges eren imatges fake. Estem parlant que hi ha més de 1.000 persones confirmades per Irídia i per tota una sèrie de sectors que van ser agredides, que van ser maltractades i que van ser vulnerades els seus drets, a part del pànic col·lectiu que van patir tots i totes. Això és un assetjament brutal i terrible, injustificable, i evidentment quan van haver-hi aquestes detencions arbitràries i amb una voluntat totalment repressiva, va dir que això havia estat ordenat pels tribunals. Posteriorment ho va esmenar, va dir que no. Finalment, això, mentre hi ha un judici pendent en el qual hi ha activistes, persones de diferents partits, en el qual aquí tenim companys i companyes seus que estan sent jutjats i jutjades de forma totalment injusta, i mentre això passa el senyor Albert Bramont es reuneix a Puigcerdà amb la Guàrdia Civil, amb un grup que es diu GAR. El GAR, per qui no ho sàpiga, és el grup d'acció ràpida, és un dels grups més violents, més actius i més repressius que hi ha hagut durant llargs anys d'història al País Basc, i que avui en dia el tenim aquí. Jo, sincerament,
A l'estat espanyol potser venen tres dretes, però potser n'hi haurem de sumar una quarta amb tota una sèrie d'actituds i ho trobem bastant lamentable. I finalment volem parafrasejar el pare de l'independentisme modern, un llibre escrit l'any 1962 que és plenament vigent i que recomano a tots i totes, si no el coneixeu, que el llegiu, que és un llibre que es diu Nosaltres els valencians, del senyor Joan Fuster, del mestre de Sueca, i que diu que allò més paregut a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres. Nosaltres en aquesta moció hi votarem en contra. Lògicament estem d'acord amb el que exposava el senyor García, és a dir, per celebrar o per reivindicar les teves idees, que totes són lícites, només faltaria, però hi ha altres mètodes i en tot cas no, el que n'hem de fer és coartar la llibertat o la manera de funcionar d'altres persones. Per tant, tallar un tren, doncs, això és coartar la llibertat d'altres persones que els estem perjudicant, i en aquest cas doncs, reivindiquem altre tipus d'accions per reivindicar les teves idees. En tot cas, nosaltres, ja els he explicat moltes vegades, no som independentistes i per tant nosaltres estem d'acord amb una democràcia forta, ferma, i per tant estem d'acord en què s'han de defensar els tres poders de l'Estat, i a més han de tenir totalment independència. Aquests poders de l'Estat són el poder judicial, el poder legislatiu i el poder executiu. Per tant, en aquest sentit, defensem aquesta independència dels poders. El que fa referència a les actuacions del senyor Albert Ramon, company nostre i també doncs, exregidor d'aquest Ajuntament, com posa la moció, bueno, ell té unes responsabilitats institucionals que són fruit del seu càrrec i, per tant, ell ha de complir una sèrie de responsabilitats que té d'aquest càrrec i per tant ha d'executar de la manera que ell cregui millor. I referent al que ens demanen o que demanen que el PSC o el senyor Bramont mediï o sigui corresponsal o que porti a medir les reivindicacions del que passa a Catalunya, doncs sàpiguen que això, que el nostre partit, el PSC, doncs hem estat fent durant molt de temps i és el que està en el nostre full de ruta i s'ha pogut comprovar en aquest temps que hem estat al govern de l'Estat. El nostre grup vol donar les gràcies als CDRs, a l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, als Músics Associats per la Llibertat i a l'ANC i a l'Òmnium, doncs, precisament per haver presentat aquesta moció. Us en donem les gràcies i la subscrivim totalment i nosaltres hi votarem a favor de totes. Però ara em permetré sortir una mica potser del lloc i és una cosa personal meva, de quan jo recordo el senyor Bramont quan jo era jove i ell era més jovenet, una miqueta més jovenet que jo, però era una persona amb empenta, amb il·lusió, que tenia moltes ganes de fer coses pel país i, bueno, i després amb el temps també era un... Ara li voldria dir al senyor Bramont, si el tingués aquí, li demanem que estic ben desorientada, que no el reconec, que no sé qui és. I quan penso en aquest jove, penso que aquest senyor també era un admirador de l'Ernest Lluch i que l'Ernest Lluch va ser un extraordinari socialista i que va fer una llau de coses, però als anys 70 l'Ernest Lluch va ser empresonat i condemnat a 3 anys de presó per promoure la redacció d'un estatut d'autonomia i el govern autonòmic de València. Vull dir, això era un exemple als anys 70, que ja coneixem tots una mica la figura de l'Ernest Lluch. L'Ernest Lluch també, després de tot el seu gran camí que va passar, es va destacar molt per defensar el diàleg com a eina per aconseguir el respecte pels drets humans i la pau a Euskadi. O sigui, pels drets humans, i els drets humans són de manifestació, bueno, tot el que acaba de dir els companys de la CUP també ho subscrivim. I ara això jo li diria al senyor Bramont, l'Ernest Lluch estava lluitant pels drets humans i per la pau a Euskadi i vostè es fa una foto esplèndida amb el cos de la Vera Mítima armats fins a les dents. Senyor Bramont, jo també dic com a la moció, i nosaltres també ho diem, obri els ulls i faci com l'Ernest Lluch
i defensi aquí arreu el diàleg com a eina per aconseguir els anhels del seu poble, el poble català. Jo li diria també que faci això i que deixi de pentinar el gat, que ell deia que hi havia gent que pentinava el gat, i que es posi la feina a lluitar pel diàleg i l'eina que per tots ens ajudi a viure en harmonia i que el poble català es pugui expressar. Nosaltres també hi votarem a favor d'aquesta moció i volia fer algunes reflexions. I no, aquesta vegada no estic d'acord amb vostè i en canvi estic d'acord, més d'acord amb els companys de la CUP. És a dir, no era una celebració d'un aniversari, era l'exercici d'uns drets fonamentals que repetidament se'ns estan intentant tallar, se'ns estan intentant reprimir. A mi no m'agrada anar a tallar carreteres o anar a tallar vies de tren. I personalment, per la meva formació, per la meva manera de ser, pel que sigui, no, probablement no ho faré mai. Però crec que hi ha gent que sí que pensa que aquesta és la manera de defensar les seves idees i els seus ideals, i per tant jo crec que el que feien era exclusivament defensar i exclusivament exercir un dret que tenen com a persones i que s'ha de respectar. A partir d'aquí venen tota una sèrie de coses que són inexplicables. Les actuacions policials que hi ha en aquestes detencions són com a mínim inadequades, com a mínim per no fer servir paraules ofensives. Això, si volen que algú vagi a declarar, escolti, els citen i en un percentatge altíssim la gent es presenta, i més quan té la consciència de que no ha fet res mal fet. La gent es presenta allà i ja està. Què vol dir? Que han d'enviar la policia a la matinada. Després són detencions, que perquè els van tenir un rato tancats allà a la comissaria, que després han de començar a buscar papers i han de començar a buscar excuses i han d'arribar fins a Madrid, perquè algú m'ha dit, digui, sí, ja, però que no tenen una base judicial. Si tu has d'anar a buscar a les 6 de la matinada a una sèrie de persones, jo crec que com a mínim has de tenir els papers ben preparats, has de tenir-ho claríssim perquè es fa, i hi ha d'haver-hi doncs una actuació judicial claríssima. Aquí no hi és, aquí hem anat veient que anaven xiulant, que es passaven la responsabilitat d'un a l'altre, i que al final doncs des de Madrid ens deien una cosa que vés a saber la veritat. Encara n'estem discutint de si és veritat o no, per tant, com a mínim, torno a dir, inadequat i dubtós. I tres, després en parlarem més, però la sensació de que la justícia aquí s'ha pres el paper de defensor de la unitat de la pàtria i que està fent determinades actuacions per espantar-nos, no ens la traurà ningú. En els que hem viscut l'1 d'octubre, els que hem viscut tots els dies, escolta, i veus el judici, que és el que diu al principi, escolta, sents indignació, perquè moltes de les coses que ell expliquen i no són veritat, és que no són veritat, i ho diuen doncs representants de la justícia. Per tant, un altre punt que, en el que crec que hem de donar suport en aquesta moció que ens presenten doncs els CDRs i tota la resta de la gent amb el que ens reunim cada dilluns, els nostres amics amb els que ens reunim cada dilluns. La meva sensació és que l'operació del dia 16, aquestes detencions, va ser única i exclusivament per espantar a gent, va ser únic i exclusivament per espantar gent i per castigar determinades persones que l'única cosa que feien era exercir un dret, que estarem més d'acord o menys en com l'exerceixen, però que l'única cosa que feien era exercir un dret. I també vull expressar la meva solidaritat amb els alcaldes. En determinades circumstàncies realment és de vegades complicat decidir què és el que has de fer, i jo estic absolutament convençut de que els alcaldes han de posar això que veiem que estan explicant en el judici, el que t'està demanant la gent, el que tu entens perfectament que la gent t'està demanant, i el suport a peticions amb les que fins i tot hi estàs d'acord i que després la justícia diu no sé què, i els alcaldes el que hem de fer és escoltar la gent i estar sempre al seu costat, i per tant la màxima solidaritat en que no els vagin a detenir d'aquesta manera. I això que explica el senyor Riera, i escolta, i més quan fins i tot no s'equivoquen o no tenen ni tan sols les coses clares. Per tant, absolut suport en aquesta moció, la més absoluta protesta per aquestes detencions que s'han fet, crec que hem de seguir defensant els nostres drets, per més que ens vulguin espantar. No ens podran espantar, ho han de tenir-ho clar, que no ens voldran espantar, per més que ens vulguin reprimir. Nosaltres exercirem els nostres drets, i a partir d'aquí doncs crec que és l'única manera d'avançar en el paper que pensem que ha de tenir el nostre país, i si no, com a mínim, que els nostres ciutadans puguin expressar doncs les seves opinions. Per tant, tal com he dit, hi votarem a favor. Senyora Toia Codina, si vol
afegir-hi alguna cosa. Sí, jo volia donar-vos les gràcies en nom de les entitats per haver pogut parlar aquí en aquest ple i per haver-ne donat, bueno, per haver-nos donat el vostre suport. Gràcies. Molt bé, doncs si ningú hi vol afegir-hi res més, posaríem a votació. Vots a favor? Vots en contra? I no hi ha abstencions, per tant la donaríem per aprovada. Això no està permès.